L'excepció ha estat Carles Mundó, que sí que ha pogut fer el relleu simbòlic amb Esther Capella a Justícia. Aquí també cap a un centenar de treballadors esperaven a les portes del departament. La conselleria assumeix dues noves competències, afers religiosos i memòria històrica, un terreny on es vol continuar la feina de Raül Romeva. En aquesta voluntat i aquesta persistència de tancar dols personals que s'han allargat al llarg de la història del país, és evident que l'Estat espanyol en polítiques de memòria no ha fet els deures.